Aquí tenim dues fotografies tretes de l'Odissea de la Tunglalà, de l'última obra escènica que he fet, i es pot veure aquí com, per exemple, això pot ser una escultura que tinc aquí, després us ensenyo la peça, com, mira, és un bon exemple per explicar això de com passo de les disciplines sense voler, que deia abans. Això podria ser una escultura, que la tinc allà, doncs la veiem. Moviment és l'obra escènica, que aquí es veu als vídeos, es veu això, moviment a l'Odissea de la Tunglalà, i fotografiat és el que hi ha aquí penjat, que és una obra fotogràfica. Si això ho pintés amb oli, ho fiqués com un bodegó amb unes fruites, doncs tindria a l'oli. Per mi això és jo ho veig així, que és la mateixa cosa que pot explicar-se, la manera de mirar-ho es pot explicar en qualsevol manera. Es podria fer cinematografia també amb això, vull dir que es podria filmar i fer un vídeo.